història de la novel·la, del Quixot, és força interessant perquè són dues parts. Una es va fer el 1605 i una altra 10 anys després, 1615. La segona part té bastants més capítols que la primera i n'hi ha 6 que estan ambientats aquí, a la ciutat de Barcelona. Som al carrer del Call, que és un dels carrers més història de la ciutat de Barcelona, i aquí trobem una cosa sorprenent, que és una bijuteria de nom Dulcinea. Doncs bé, el que actualment és aquesta bijuteria de nom Dulcinea correspon a l'antiga impremta Cormellas, que surt, es va inspirar en ella, Miguel de Cervantes, i és on va fer portar aquí amb el Quixot perquè tingués una d'aquestes aventures barcelonines. Som la que es coneix com a Sala del Quixot de l'Ajuntament de Barcelona. Estem al costat de l'espai de l'alcalde o de l'alcaldessa, no? I són espais de treball, no? Administratius, i per tant normalment no es pot visitar, i té unes pintures tot al voltant de la sala que fan referència als episodis que estan inclosos en la segona part del Quixot. Pot veure, doncs, el combat que té el Quixot a les platges del que actualment seria la Barceloneta, no? Quan encara pràcticament no estava construïda, i és aquest enfrontament que té el Quixot amb el que es coneix com el Caballero de la Blanca Luna. L'edifici, que actualment acull el Museu Frederic Marès, si travessem l'entrada principal veiem dos elements curiosos dintre del Museu Frederic Marès, en el pati gòtic. Una porta d'estil a cavall entre el Renaixement i el Gòtic i un enteixinat de fusta en el sostre força interessants. I d'on provenen aquests dos elements? Doncs de la coneguda popularment com la Casa de Cervantes. La Barcelona quixotesca és molt més extensa del que en un principi ens pensaríem. De fet, ara mateix som, per exemple, amb el carrer Perelló Lladre, que recorda amb un dels bandolers que surten a la novel·la El Quixot. Ja veieu que és tota una aventura descobrir la petja de Miguel de Cervantes i del Quixot i Sancho aquí a la ciutat de Barcelona.